I enguany, per primera vegada, arriba a Mallorca el festival India Indie, una mostra que vol apropar el nou cinema independent de l'Índia. Ha arrencat avui al Teatre Principal de Palma. Ho ha fet amb un concert en homenatge al llegendari sitarista Ravi Shankar i amb l'estrena a Espanya del documental Reel to Reel. També s'ha projectat Amrika, la pel·lícula inaugural de la mostra. India Indie continuarà fins aquest divendres amb 6 projeccions al Cine Ciutat de Palma. Mostrar cine más reciente, independiente, ¿no? Más allá de la frontera de Bollywood, que tanto se conoce, sino también otro tipo de producciones que precisamente son las más independientes o que están abiertas a coproducción. De hecho, algunas películas que se muestran son coproducciones ya con otros países europeos. Som aquí per celebrar la cultura de l'Índia, també per celebrar el centenari del naixement del sitarista Ravi Shankar i per tocar la seva música aquí, avui vespre.